experiència de vida, tu, total. I que tothom tindria que passar alguna vegada a la seva vida, realment, m'ha impactat. I realment he quedat impressionat. Reflexa el que anem a viure a l'expedició al Broad Peak, que és una muntanya de 8.000 metres al Pakistan. És el lloc de la Terra potser més bèstia en quant a muntanyes de 7 i 8.000 metres. Tenim somnis, es van quedar a les estanteries. Quan un desitja fer una cosa, la té que sentir de veritat. I aquell filòsof alemany fa molts anys, el Goethe, va dir que si realment vols fer una cosa perquè la somies i la vols de veritat, comença-la. Si la comences, a l'univers confabula amb tu. Bueno, el que sí, per informació, és que de dalt a baix és tot remput, no n'hi ha treva. O sigui que això de que hi havia trossets que la cosa es posava més suau per agafar l'alè, res de res. Les vistes des d'aquí, pues, imagineu-se, impressionants. I arribo a casa i ho dic, saps què? M'estàs protegint? I tant la meva dona com la meva filla, i per què no vas?